En el reportatge del cap de setmana avui ens fixem en un fenomen que es detecta cada cop més en alguns barris de Barcelona. Comerciants que es traslladen als locals que arran de la crisi han quedat disponibles en vies properes però més transitades. Lluny del centre de la ciutat, on els establiments de luxe o les grans superfícies competeixen pels millors aparadors, el petit comerciant busca així visibilitat i aprofita les oportunitats amb lloguers més baixos en els eixos comercials de barri. Aquest local està per llogar des de fa mesos. La ferreteria que hi havia es va traslladar a un altre local a pocs metres de distància, a la Rambla de Fabra i Puig, un dels eixos comercials tradicionals de la ciutat. Vam vindre aquí pel pas de gent, sobretot, i perquè vam tindre l'oportunitat que en aquests temps que corren el preu sortia bastant interessant. La debilitat de la demanda, que això ha fet tancar molts locals comercials. I al tancar aquests locals comercials, botigues que estan al mateix eix amb una segona línia, queden locals buits a la primera, se'n van a la primera línia i aquests locals buits costen més de llogar. Segons un estudi de l'Ajuntament, a Barcelona hi ha ara mateix un 17% dels locals comercials buits. A la crisi del consum i la falta de continuïtat generacional de molts negocis s'hi han afegit la reconversió del sector bancari, que ha portat al tancament de moltes oficines i que alguns propietaris es resisteixen a acceptar la caiguda dels preus dels arrendaments a molts barris de la ciutat. El problema, bàsicament, de la desocupació és que les propietats han d'assumir que hi ha hagut un canvi i han d'acceptar que hi ha un nou preu dins d'aquella zona i en el moment que l'assumeixen els locals es col·loquen. El problema és que a vegades tenen encara la idea de preus d'una altra època i volen mantenir aquelles expectatives de preu. Els propietaris de locals que estan esperant que es reanimin els preus dels lloguers per llogar. No prefereixen llogar ara a la baixa, sinó que prefereixen tindre el local tancat un temps per tornar-lo a obrir. Aquesta situació, però, contrasta amb la del centre de la ciutat, on els preus s'han mantingut i costa trobar locals buits. De tota manera, els canvis en el consum també han fet que alguns carrers hagin perdut atractiu. En aquest local de l'Avinguda Pau Casals, a la zona alta de la ciutat, on aviat obrirà una immobiliària, hi havia de fer molts anys la botiga d'una de les principals marques de luxe internacionals. Va tancar i es va traslladar al Passeig de Gràcia. Els turistes d'alt poder adquisitiu resulten més atractius que no pas les classes altes locals i moltes cadenes han aprofitat les oficines bancàries que han quedat buides per trobar més bons emplaçaments. Moltes marques i franquícies el que han fet és resituar-se, sortir dels àmbits, diríem, secundaris que estaven, resituar-se en zones més cèntriques, inclús per imports o per valors més baixos i amb immobles amb millor imatge. El mercat dels locals comercials, no obstant, encara estaria més quiet si no fos perquè molts parats capitalitzen l'atur i obren nous establiments. La majoria, però, de vida curta.